Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i avui farem un vídeo especial per tots aquells que vulguin respondre a les meves preguntes i després de les preguntes parlaré d'esports al final de temporada, que encara jo crec que no s'ha acabat la temporada perquè queda l'Eurocopa. Jo crec que la temporada s'acaba quan s'acaba l'any, perquè no és, sí, s'acaba la temporada de Lliga, sí, però després a l'estiu, ara d'aquí una setmana, es comença l'Eurocopa i la Copa Amèrica, vale? I atenció perquè després comentaré, vale? Ara primer les preguntes, vale? Perquè tothom es fa preguntes sobre el meu canal. I aviam, si us agrada els vídeos meus, ho dieu, vale? I si voleu que... Jo crec, la pregunta és, em veieu capacitat per ser youtuber de confiança vostra, català, català, i potser canvio espanyol si em ve de gust, però de moment en català molt millor, perquè a mi m'és igual, faré jo penso fer, no ho sé, més endavant, però molts anys, almenys un parell d'anys més, o així faré la meva habitació i el meu setup i tot el rotllo, no? Ho vull muntar bé, però us diré una cosa, si faig la feina que estic fent ara durant els pròxims anys, només fer vídeos així o directes a partir del dissabte i diumenge, vale? Però teniu de prometre que jo ho faré gratis, o sigui, jo no buscaré que ningú em pagui ni que ningú d'allò, jo ho faré com a símbol d'agraïment per part meva, m'enteneu o no? Que faré l'espectacle jo, gratuït per a vosaltres. Vale, jo no penso ficar cap número de targeta ni merdes d'aquestes, no. Jo gratis, m'és igual, no, és que m'és igual. Vosaltres dieu, tu ets tonto perquè cobren molt, no sé, no em fa falta, tenint la feina que tinc, no em fa falta, vale, que quedi clar, vale. Després, tema, quins jocs voleu que jugaré? Jugaré en el futur, el FIFA, el PES, Grand Theft Auto 6, perquè sortirà d'aquí poc, un any o així, doncs pot sortir, no? I res, aviam quins jocs surten, si Need for Speed o alguna així de carreres, amb el volant o això, tot pot estar xulo. Però sí, tinc pensat en el futur no fer gaire cosa, però mínim per fer amb tranquil·litat, saps? Les meves mogudes, reaccionar a partits, no? El que fan ara, però... Ara, oita, més preguntes, aviam. Sí, ara no se m'acut cap pregunta, però les podeu ficar aquí i després jo faré un vídeo més endavant contestant totes les preguntes que em dieu aquí. Vale, doncs va, som-hi, aquí baix, fiqueu totes les preguntes que vulgueu i endavant. Què més? Sí, tema temporada de futbol, no s'ha acabat, perquè queda molta Eurocopa per endavant, molta Copa Amèrica per endavant, i jo crec que aquest any serà especial, serà maco de veure, i aviam, perquè els equips, oita, Espanya té complicat, perquè en Sergio Busquets diuen que ha donat positiu en Covid, o sigui que si es confirma això,
Ojo, que perilla Espanya de ser eliminada de la Eurocopa. Cuidado, vale? Això fa patir, això fa patir, perquè me cago en Déu, té de passar Espanya, no pot passar Irlanda del Nord o República Txeca, tio, cago en Déu. M'entens o no, tio? No, home, no, tio. Bueno, aviam què passa, una setmana queda per endavant i, aviam, tema, oita, Europa League, nano, Villarreal, el submarino amarillo, ha guanyat l'Europa League frente al Manchester United, nano. Que va guanyar, oita, anaven 1-1 a la pròrroga i a la pròrroga es lesiona el Rashford, es lesiona mig equip del United, però segueixen dempeus, vale? I després arriben els penals, nano. Quants penals diríeu que va tirar, cada equip? 10 penals cada un, i el porter, el porter va marcar el gol definitiu contra en De Gea, nano. Mare de Déu, quins penaltis, tu. Ho vaig escoltar per la ràdio i quin patiment, 21 penals, nano. Mare de Déu. Ai, mare de Déu. I què més? Sí, tema... Bueno, jo parlaré una mica de tot, no avui. Estic una mica animat per xerrar amb vosaltres, i demostrar la meva fidelitat a vosaltres. Doncs el temps, tio, què fa? Espero que millori, perquè és que té fins als ous ja. Comença a tenir els ous plens, vale? Perquè és que no hi ha dret, tio, no hi ha dret. Durant la setmana, cara d'un sol que es queda del cap, cara d'unes temperatures, 30 graus, 29, bueno, exagerat, no? I després arriba el cap de setmana i núvols, i pluja, i fred, i cago en la mare de Déu. No pot ser això, hosti, no fotem. Què us passa a vosaltres? Us ha passat a vosaltres que al cap de setmana no heu pogut fer res, estar a casa tancats i poca cosa més, si tens terrat encara, perquè surts allà i, bueno, t'esvergeixes una mica, no? Però quan estàs a dins de casa tancat durant més de 7 hores, tio, dius, hòstia puta, què passa aquí, tio? I, bueno, doncs res, què més? Sí, d'aquí poc arriba l'estiu i aviam què passa a l'estiu. Les meves vacances estan a prop i es té de celebrar, perquè si no, malament, vale? I què més? Sí, els pròxims vídeos, de què voleu que xerri? Va, també els comentaris, aquí baix, va, ànim, va, som-hi, escriu, va, home, tio, porfa. Sí, home, i tant, pots participar, i tant, gratuïtament. I què més? Sí, home, la rutina 24/7, no, com era? Sí, 24/7, activo, papi, ja tu sabes, nano, a fondo, i a cuidar-se molt, amanides, peix, amb molta salut, menjar molt, fins que... I res, molta força, tio, que si no anem enlloc, hòstia. Fa falta gent com jo, me cago en Déu, perquè si no hi ha país que tiri endavant això, hòstia. Va, home, tio, cago en Déu. Som-hi, amunt, va, anem per feina i ja està, Va, nanos, ara deixo aquí el vídeo, he fet una mica aquí el Pamplina, però bueno, això es mereix, no? Va, nanos, cuideu-vos molt i ens veiem aviat, nanos, va, som-hi, va, nenos, vamos.